Que coneixeu en Pam era un drac màgic vosaltres? Sí, no? Doncs mireu, explicarem la cançó i quan jo us avisi ens farem moltes pessigolles! Vinga a fer-vos pessigolles! Molt bé, molt bé! Moltes, moltíssimes pessigolles! Vinga, vinga! Stop! Stop! Què diu la cançó? Era un drac màgic que vivia al fons del mar. El sol s'avorria molt i sortia a jugar. Tornem-hi, tornem-hi! Era un drac màgic que vivia al fons del mar. El sol s'avorria molt i sortia a jugar. Què més diu? Hi havia un nen petit. Una mica de pessigolles. I crits. A veure, feu un supergripat. M'he equivocat. Ai, que trista, Déu meu. Però és que a mi no m'agrada estar trista. Sabeu què prefereixo? Les pessigolles! Som-hi, som-hi! Moltes pessigolles! Molt bé, molt bé! Vinga, vinga, aquestes pessigolles! I què diu més? A veure aquest coll de drac. I fem un poc a poc, va! Era un drac màgic que vivia al fons del mar. El sol s'avorria molt i sortia a jugar. Tornem-hi, tornem-hi! Era un drac màgic que vivia al fons del mar. El sol s'avorria molt i sortia. Vinga, última tongada de pessigolles! Som-hi, som-hi! Molt bé, nois i noies! Vinga, vinga, que ja s'acaba, som-hi, som-hi! Encara veig algú que li queden pessigolles, Molt bé, sí senyor, un aplaudiment per tots vosaltres! Tots els nens i les nenes de Camprodon s'han quedat sense pessigolles. Antonieta, em sents? Sí, et sento. Hi ha modo hablar festivo, saps? Vull dir que no sembli que estiguem aquí a punt d'anar, no sé. No m'han provat. Sí que se la veu, us la sabeu, A veure, sense dent. Grandma shark, grandma shark, grandma shark. Grandpa shark, Grandpa shark, Grandpa shark, Grandpa shark. Let's go hunting. A veure com ens transformem tots en taurons. Let's go hunting. I si ens persegueix un tauró, què fem? Ja ens hem salvat, ja ens hem salvat. No pulen fora, amb el cap per... Ara fora! Un peu així, un peu aixà. No culen fora, Ai, ai, ai. amb el cap per... I ara què més?
Som-hi! Només s'hi val aquí la pista, eh? Vinga, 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 va! Aixequem aquests peus a terra, ens hem de moure molt! I orelles ben obertes! Stop! No esteu al cas, heu d'estar més pendents. Antonieta encara els estava explicant coses. Ai, Déu meu! És insistent, és insistent! Vinga, vinga! Papes i mames, ballar aquest any no, però aplaudir sí, no? Ara, home! No s'hi val, Això? Ja feu d'estàtues, vosaltres? Ara, molt bé, a moure'ns, a moure'ns! Vinga, vinga! Ai, stop! S'ha mogut més d'un nen i una nena. Ets massa fina, hem d'ajustar, l'ajustes a no ver tanto, Som-hi, vinga! Vinga, vinga, amunt i avall! Ai! No esteu al cas, heu d'estar més pendents. Tornem-hi. Ha estat culpa meva, no parlaré tant. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ting tang, walla walla bang bang. Aviam! Moveu-vos! Ai, stop! No us moveu tant! L'Antonieta està feta per fer un pipà una mica. Estic observant. No hi ha ningú que es mogui. Podem continuar. Molt bé, que provem, vinga, va! Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ting tang, walla walla bang bang. Vinga, vinga, va! N'hi ha que derrapen. Som-hi. Ai! El conillet! Vinga! I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in Molt bé, allà darrere, brollanes! Vaja! Hi ha hagut un lleó que s'ha mogut. Antonieta, Mana. ara fem una cosa. Que sigui l'última vegada, però que ballin moltíssim, moltíssim. Ah, doncs també ho podem fer a peu coix. Ah! Pues vinga, va, sí! Som-hi tots a peu coix, així! me what to do. He told me. Molt bé! Ara ens hem d'aguantar peu coix, Quanta estona, Antonieta, ara? Ara haurien de continuar amb el peu coix, però amb les mans al cap. Si val un canvi de peu, si val un canvi de peu. Antonieta, havíem dit que era l'últim, però ho és complicat. És que hi ha un cowboy que no ha entès que s'ha de parar. És que estava molt posat amb la cançó, a mi a vegades també em passa. Doncs ara sí, farem l'últim cop. Saltant molt amunt, picant de mans. Som-hi! Som-hi, va! Fiquem de mans ben fort! I ara, quan pari la música, aquest aplaudiment el farem però fortíssim, d'acord? Estiguem al cas! Molt bé. Ja està. Molt bé, sí senyor! Molt bé, nois i noies, perfecte! Bueno, ara que t'he deixat lluir-te una estona i xerrar així i explicar-te, què ens has preparat ara, va, Antonieta? Un moment, m'estic actualitzant. Ho és? Aquí hi havia els cowboys i indis, on estan els cowboys i els indis? N'hi ha molts, n'hi ha molts! Vosaltres sabeu anar amb cavall? Sí? Doncs mireu, farem una cosa, ens imaginarem que aquí al vostre costat hi ha un cavall
El veieu, aquest cavall imaginari que tots tenim? Sí? Pujarem a dalt del cavall. Antonieta, dale al play. Som-hi! Anirem amb cavall, vale? Preparats i preparades? Aviam. Vinga, tots a l'op! Som-hi, som-hi, som-hi! I fem així, mireu. T'ho he deixat passat amb l'actualització, ara. Com ballen aquests cowboys? Com ballen? I ballen country, que en sabeu de ballar country? Molt bé! Vinga, vinga! Tots cap aquí a ballar country! I ara, en comptes d'aplaudir, preparem les pistoles